Verbos relacionados con el coche en catalán, parte 1. Verbs relacionats amb el cotxe en català, part 1. Poner los 4 intermitentes. Posar els 4 intermitents. Encontrar la llave. Trobar la clau. Estar atento a la carretera. Estar atent a la carretera. Dormir en el coche. Dormir al cotxe. Mantener la distancia de seguridad. Mantenir la distància de seguretat. Hablar con el mecánico. Parlar amb el mecànic. Coger un taxi. Agafar un taxi. Comprar un cotxe. Comprar un cotxe. Mirar por el retrovisor. Mirar pel retrovisor. Aspirar el cotxe. Aspirar el cotxe. Usar el limpiaparabrisas. Fer servir l'eixugaparabrises. Pedir un préstamo. Demanar un préstec. Ser el propietario. Ser el propietari. Ser la propietària. Ser la propietària. Tener el coche en el taller. Tenir el cotxe al taller. Adelantar un coche. Avançar un cotxe. Canviar de marxa. Canviar de marxa. Maquillar-se. Maquillar-se. Abrir la puerta. Obrir la porta. Reparar el cotxe. Reparar el cotxe. Valer 25.000 euros. Valer 25.000 euros. Dar una vuelta de campana. Fer una volta de campana. Xocar. Xocar. Atropellar a un ciclista. Atropellar a un ciclista. Ir rápido. Anar ràpid. Aprobar el examen de conducir. Aprovar l'examen de conduir. Ganar la carrera. Guanyar la carrera. Aprender a conducir. Aprendre a conduir. Ir a dar una vuelta. Anar a fer un volt. Tocar el claxon. Tocar el claxon. Trabajar de mecánico. Treballar de mecànic. Cambiar las ruedas. Canviar les rodes. Comprar un coche de segunda mano. Comprar un cotxe de segona mà. Pagar una multa. Pagar una multa. Tener el coche desde hace 5 años. Tenir el cotxe des de fa 5 anys. Llevar el coche al taller. Portar el cotxe al taller. Mirar el paisaje.
Mirar el paisatge. Subir el precio de la gasolina. Apujar el preu de la gasolina. Poner las maletas en el maletero. Posar les maletes al maleter. Guardar los documentos en la guantera. Guardar els documents a la guantera. Derrapar. Derrapar. Tener un accidente. Tenir un accident. Ponerse el cinturón. Posar-se el cinturó. Cerrar el coche. Tancar el cotxe. Cambiar de seguro. Canviar d'assegurança. Lavar el cotxe. Rentar el cotxe. Alquilar un cotxe. Llogar un cotxe. Repostar. Repostar. Poner música. Posar música. Subir el volumen. Apujar el volum. Conducir con lluvia. Conduir amb pluja. Arrancar el cotxe. Arrancar el cotxe. Perder la llave. Perdre la clau. Tener una averia. Tenir una avaria. Frenar. Frenar. Encender la ràdio. Engegar la ràdio. Comprar un cotxe azul. Comprar un cotxe blau. Esperar la grua. Esperar la grua. Poner el freno de mano. Posar el fre de mà. Aparcar el coche delante de casa. Aparcar el cotxe davant de casa. Haber mucho tráfico. Haver molt de trànsit. Conducir de noche. Conduir de nit. Ensenyar el carnet de conducir. Ensenyar el carnet de conduir. Mirar la presión de las ruedas. Mirar la pressió de les rodes. Pinchar-se una rueda. Punxar-se una roda. Abrir el cotxe. Obrir el cotxe. Parar un taxi. Parar un taxi. Ahorrar dinero para comprar un coche. Estalviar diners per a comprar un cotxe. Renovar el carnet de conducir. Renovar el carnet de conduir. Querer un coche de color blanco. Voler un cotxe de color blanc. Subir al cotxe. Pujar al cotxe. Equivocar-se de carretera. Equivocar-se de carretera. Robar un cotxe. Robar un cotxe. Llevar el chaleco reflectante. Portar l'armilla reflectora. Sacar el cotxe del garaje. Treure el cotxe del garatge.
Tener una plaza de aparcamiento. Tenir una plaça d'aparcament. Tener un clavo en la rueda. Tenir un clau a la roda. Tener una multa de velocidad. Tenir una multa de velocitat. Esperar a un amigo. Esperar a un amic. Poner el intermitente. Posar l'intermitent. Vender el coche. Vendre el cotxe. Saltar-se un semàfor en rojo. Saltar-se un semàfor en vermell. Participar en una carrera. Participar en una carrera. Bajar la ventanilla. Abaixar la finestreta. Perderse. Perdre's. Viajar con el perro. Viatjar amb el gos. Ir al trabajo en coche. Anar a la feina amb cotxe. Usar el coche de la madre. Fer servir el cotxe de la mare. Fundir-se una bombilla. Fondre's una bombeta.